mesos em presentava com a president del Consell d'Administració de l'ICS. Avui us vull presentar un nou projecte, un projecte estratègic per l'Institut Català de la Salut. És la innovació oberta a l'ICS, InnoVix. El que volem és impulsar la capacitat innovadora dels nostres professionals a la nostra institució. Ho volem fer ampliant la perspectiva, no només en productes, també en serveis i en processos. Ho volem fer amb una plataforma oberta que ja tenim disponible, i el que volem és garantir que les bones idees d'innovació que milloren la qualitat assistencial de la nostra institució es converteixin en projectes que apliquem gràcies al vostre esforç. Així doncs, us convido a que entreu en aquesta plataforma ja disponible i comencem entre tots a fer un bon i gran procés d'innovació a la nostra institució.